La cataracta és l'opacificació de la lent natural que tenim a dins de l'ull, que el que li passa és que a mesura que van passant els anys va perdent transparència i es va opacificant. I llavors això ens afecta la visió i fa que hi veiem menys cada vegada o que hi veiem de manera amb alteracions visuals. El tractament actualment de la cataracta és la cirurgia, no hi ha altra manera de poder-la treure. I l'operació és una operació que no és que sigui senzilla, com a vegades els agrada dir als malalts, sinó que s'ha fet molt portable pels malalts, ja que és una cirurgia indolora, que té una recuperació molt ràpida i el postoperatori és molt agradable pel pacient. Els avantatges que tenim avui en dia amb la cirurgia de cataractes és que les lents intraoculars que posem per substituir a la lent natural de l'ull, que és la que traiem en el moment de la cirurgia, poden ser de diferents models o de diferents formes. Per tant, podem corregir les visions de diferents maneres. Podem corregir només un foco, que és el foco de lluny, que és la lent més habitual i la que s'ha fet servir fins ara més abundantment, i també es pot corregir amb lents multifocals que corregeixen diferents focus, el del foco de lluny, el de mitja distància i el de la vora.